La pantalla s'omple de frases. Això és Els contes Al damunt apareix el títol. d'en Ritchie. Genial. Fos a negre. Fons blanc, lletres blaves. Cotxe, autobús, casa. En Richie, a l'habitació. Aquell dia, quan em vaig despertar, era sota el meu cotxe. Em feia mal al cap i no recordava gairebé res. Vaig posar el cotxe, però no funcionava. S'havia espatllat i no hi havia forma d'anar a la feina. Sort que al meu costat hi havia un autobús, però tampoc funcionava. De mica en mica vaig anar recordant i em vaig adonar que no era a casa. Ja era a la feina. Ara ho recordo, vaig dir. Soc mecànic i el cotxe i l'autobús no són meus, són de clients que volen una reparació. Els relats que publico en aquest projecte són gratuïts i ho continuaran sent, però si us agrada el que faig, ara teniu l'oportunitat de donar suport al meu projecte gràcies a laixeta.cat. De veritat que són moltes hores de feina, però qualsevol aportació serà molt benvinguda i si no pots aportar, pots compartir els relats amb els teus amics. Això també m'ajuda molt. Moltes gràcies.